aquest projecte per Manresa i per la comarca és fonamental, perquè sumant esforços multiplicarem els resultats, evitarem el malbaratament d'aliments i optimitzarem els recursos de totes les entitats. El fet de tenir un espai com aquest ens ajuda a que moltes entitats no hagin de viatjar a Barcelona, com ho estàvem fent, perquè us adoneu, cada viatge a Barcelona ens costava a les entitats uns 150-200 euros i ara un tràiler ens costa 350 euros, per tant no hi ha color. Per altra banda, estem organitzant millor la xarxa de recollida d'aliments entre tots els supermercats i estem fent que es descongestioni també la distribució dels aliments des del Banc dels Aliments de Barcelona. I és molt important perquè estem treballant en xarxa i estem promovent molt el que és la col·laboració público-privada.